Avui al Gaudés la Festa hem vingut fins aquí, fins a una cantonada pràcticament històrica. Aquest és el carrer de Ferran, que el coneixeu perquè va parar fins a la plaça de Sant Jaume, on hi ha l'Ajuntament, la Generalitat, el Palau de la Generalitat, i és una cantonada amb la Rambla dels Caputxins, una de les rambles barcelonines. En aquesta cantonada podríem dir que va néixer el Correfoc. S'explica que aquí es va organitzar una cercavila de foc a finals dels anys 70, que hi van participar les poques colles de diables i poques bèsties que n'hi havia. Avui venim fins a Barcelona i acompanyem una de les moltes colles ja que hi ha dintre de la ciutat de Barcelona i ja dins del panorama català. Avui ens anem de Correfoc al Gaudés la Festa. Els barris a Barcelona tenen ambient propi. Tothom coneix que Gràcia, Sants, Sarrià, el Clot tenen personalitat pròpia. Un dels més desconeguts és potser la Sagrera. La seva plaça Massada respira història. Sona a les notícies perquè hi estan construint una estació on hi pararà l'AVE, i això el col·loca al mapa. Van ser pioners amb la primera reunió, avortada, això sí, de l'Assemblea de Catalunya. Els Diables de la Sagrera també són pioners i una de les colles més veteranes de les gairebé 30 que existeixen a la ciutat de Barcelona. Avui és un dia especial per ells perquè fan 30 anys. La colla sorgeix l'any 1982 i al principi hi havia dues colles separades, que eren Dracs de la Sagrera i els Diables. I el 94 es van ajuntar i van fer la colla Drac i Diables de la Sagrera, en el qual el drac era el drac volador, que és un drac xinès orientat amb els dracs xinesos i es porta a pes. Nosaltres som una de les colles més antigues de Barcelona i anàvem a tots els barris gairebé perquè no hi havia diables, no? En els barris, llavors quan volien fer correfoc i no tenien colla, convidaven els que tenien. I ara ja gairebé cada barri té la seva, o sigui que sí que ha anat a més. Enguany fem 30 anys, ho celebrem. Com ho celebrem? Doncs primer vam fer un lip-dub, la setmana passada, un lip-dub que si mireu a lipdublasagrera.wordpress.com el trobareu. Ja veieu que tenim més de 3.000 visites en 3 dies. L'entitat té uns 80 socis entre els portadors dels dracs, els Diables, la colla Diables infantil i el grup de percussió, una formació amb estil llatí que va néixer per introduir els nouvinguts del barri al patrimoni festiu català. Jo crec que som més moderns, potser tradicionals mantenim el tema dels versots, no? El Sagre tampoc és un drac normal, el Volador tampoc és un drac molt tradicional, el Sagre Samba no toca música clàssica, no? O sigui que crec que és més aviat modern, mantenint alguns aspectes del correfoc de sempre. No fem ball de diables. Hi ha dues vessants. Hi ha la ball de diables en la qual surts i fas unes coreografies i vas dansant, i fas un correfoc. Llavors agafes el foc i tu, tot i que danses, el que fas és jugar amb el públic que intervé. Jugues, l'agafes, ballem, dansem i avancem. I corres. Els Diables de la Sagrera, de mica en mica, es van preparant. Cadascú té el seu lloc assignat, la seva vestimenta, les seves forques i masses, i fins i tot tenen les seves pròpies paraules. Sí, aquí anem a cremar. És un correfoc. Posa el foc i corre. Sí, anem a cremar. És qui crema avui, qui no crema? Això. Les fulles fan d'ocell. Avui és un dia de lluïment pels Diables de la Sagrera. Fan 30 anys, i tot i que no són una colla tradicional del Camp de Tarragona o del Penedès històric, aquesta sortida és històrica. La tradició dels Diables a Barcelona ha arrelat amb força. Per mi, els Diables de la Sagrera és com una família. Jo no he crescut aquí sencer, però porto gairebé 9 anys a la colla i jo crec que és de les millors coses que he pogut fer a la meva vida. Vaig entrar l'any 95, quan era pequé, amb 15 anys. Doncs una cosa que de petit sempre anava amb mon pare al correfoc del barri, quan sortia del cau d'aquí a la parròquia, m'anava amb mon pare i amb mon germà, anàvem al correfoc a cremar, i tinc tots els folars, les camises cremades i de més. Llavors va ser quan, hòstia, doncs, ei, entrem-hi! Doncs vinga, després vaig començar a tocar, i retoques, i després cremes, i tornes a tocar, i tornes a la bèstia, i acabes aquí. Bueno, per mi, sobretot el correfoc de la Sagrera és el correfoc més important, no? Perquè és el correfoc que des de sempre, des de petita esperava, perquè és en el correfoc on em venien a veure els meus companys, no? Em van venir després de l'institut, no? O és el correfoc del barri.
i per tant per mi és el correfoc més important i ara és molt important perquè com tinc els nens, ara són ells, que el correfoc de la Sagrera és molt important per ells perquè venen els seus amics. Ara queden pocs minuts perquè comenci el correfoc de la Sagrera. És l'hora de donar les últimes indicacions. És l'hora de sortir a cremar. Tant Infernal com Sagrera sortirem junts en la mateixa columna. Què vol dir això? Que compartim carro. Tenim entre 700 i 800 carrutxes. Pel final hi ha lluïment amb xiuladors. Aleshores, com que ben bé no sé quantes forques som, anirem dosificant. Anirem d'una i si cal allargarem, si no, retrocedirem, vale? Anirem sortint, qui encegui ja anirem marcant el ritme. Creuant voreres, pujant al tren, sents el que esperes quan parla la gent. És màgic, és meravellós, que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. Ho fan els jutges, metges també, en els diaris i la TDT. És màgic, és meravellós, que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. La, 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 la. És màgic, és meravellós, que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, jo no vull pas la veritat, jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. Mentre ballem emmullen les aigües del Rin, entro muntant Brusa a Berlín, espanta el teu passat viking. Mentre ens besem entre copes d'arbres gegants, de mare res a déus estranys, un pare educa uns elefants. Quan fem l'amor 200 dansaires otomans giren contents al meu voltant, somriuen i piquen de mans. I ens abracem i pujo en un tramvia groc, passejo entre obres del barri.